de bitàcora, de Mr. TG. Per els túnels més amples. M'he quedat encallat. Ajudeu-me! Help me, my friend! Ai, ajuden, per favor. ¿Pero qué haces? Tienes que salir fuera. Una, a la de 3 estirem pa amunt, ¿vale? A la de 3, 1, 2 i 3. Jo m'aguantaré. ¡Me encanta! Després d'un número perfecte, continuem buscant els nostres alienígenes. La casa del alumno, ¿no? Hay una casa alienígena o algo. No tengo conocimiento de ello, claro. Muy bien, pues nada, muchas gracias. ¿Ha tenido usted que gastar la pistola o algo? La tecnologia alienígena ha evolucionat sobremanera. Ara ja envien missatges pegats a la paret. Hola, ¿qué pasa? Epa. ¿Cómo estás? Todo bien, ¿y tú? ¿A dónde en las bolsetas dices? Yo a rascarme los huevos. ¿Sabes qué llevas en la bolsita? ¿Esto dónde te han dado? Ahí me lo han dado. ¿Esto me lo quedo yo, para mí? Tenemos que entrar ya. Ah, pues tráeme una bolsica, tío. Pues dame una. Tú consigues otra. ¿No? Continuem buscant-los la pista als alienígenes, però la cosa no ens ha quedat massa clara del tot, i així que anem a preguntar-li al pare dels alienígenes, que és el senyor Magni, per als amics, senyor Magnífic, el rector Magnífic. Anem al rectorat i que ens ho explique. Hola, buenas. Què tal? Vinguem de Gandia, del campus de Gandia, i volem... Vosaltres mos preguntàvem per què han vingut, perquè sabem que n'hi ha una concentració alienígena. Us han vist i han preguntat, estos son els de Men in Black. Els de Men in Black. ¿Lo has traído tú? Peligroso. Son buena gente. Los alienígenas, eso que hemos traído, hombre. Es que estos los traje yo. Ah, us presentaréis ara després. Ens el presenteu. El rectorat és això. Alguna planta superior o... Hem arribat a la planta correcta per a accedir al despatx de la secretària del rector. Yo soy el rector de la Politécnica, Juan Julio. Així que anem a buscar en quina de totes aquestes habitacions es troba el senyor Magnífic. Hola, buenos días. Estamos buscando al señor rector Magnífico para hablar con él. Somos de la televisión del Politécnico. Ens trobem a la planta baixa del rectorat. El rector no ens ha volgut atendre en el dia d'avui, però ens hem quedat amb aquesta nova pista, una pista prou interessant, no? Ell va comentar-nos una miqueta de què tracta aquesta exposició que es diu Irgiger. Mireu ahí. Hans Redigier. Ah, vale. És el nom i el cognom, Hans Redigier. Serà una persona, això. El motiu de l'exposició és donar a conèixer l'obra d'ell, no? I l'obra d'ell, ell és el creador d'Alien. I el cap d'Alien, el de la peli, l'original, està ahí, al costat, el que està en els originals d'Alien 3, la cadira de Dune, de la peli, que finalment es va fer. I Sigourney Weaver no està? Sigourney Weaver pensa que no ha vingut, i si ha vingut jo no l'he vista. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque se oye... ¿Ah, sí? Oh, perdón. Allà hi ha un mosseguello gegant. Això és l'Àngel Guardián. Jo crec que per el mosseguello gegant per als llevantinistes pot ser un calvari, no? Veure el mosseguello sempre ahí. Com li digueu als xes? Els xes? Xotos. Els xotos. Els xotos. I hi ha un xoto gegant. Comencem per així o per allà? Comencem per ahí, si Per voleu. així? Uau, un ordenador, tio. Estem davant d'un quadre molt interessant. Aquesta textura que estem veient, el cap allargat, l'autor s'ha recreat un poquet en la mà, el braç femení, que fa molt expressiu, no? Jo penso que si te llitges això ja tindràs totes les respostes. Ah, molt bé, moltes gràcies. Ens ha regalat un catàleg Sí. de l'exposició. Moltíssimes gràcies, Carlos, per la teua paciència, i ens ha agradat molt haver-te conegut i que ens hagis acompanyat en l'exposició. Moltes gràcies. A vosaltres. Yo soy el rector de la Politécnica, Juan Julio. Màgia. Hola, Alien. ¿Qué pasa? ¿Estás bé así o cansat ja?
Pues mira, aguantando marea. Antes han venido a Deliestos y hemos hecho unas partiditas al Pro, però ja s'han ido. Molt bé, molt bé. Molta gent ve a veure't, o no, o poquet. No te creas que viene mucha gente. Han venido los de la peli, he hecho una partida de dominó con Sigourney Weaver. Que ja ha vingut i s'ha anat, Sí, que hem sí. fet tard. És que no en donem una. Tampoco te pierdes mucho. Una cosa així en confiança. Claro, con Alien. confianza. Ali, puc dir-te Ali? No te preocupes. Tu m'entens quan parlo de valencià, sí? Ali? Sí, sí. Les mamelletes de Sigourney Weaver, que són així o són retocades? Buf, Entre tu i jo, així, confiança. solo te diré una cosa. Photoshop 7.0 Retocades, per A ver si no. És que ara ho fan, claro, és que ara ho fan tot en ordenador. Són Es que la tecnología la tecnologia. nos ha quitado el trabajo a todos. Retocades. Moltes gràcies, Ali. De nada, hombre. Dic Ali, Muy bien. Molt bé, ens n'anem nosaltres cap a Gandia ja. Que cuando vale? te quieras volver a pasar estás en tu casa. Moltes gràcies. Y ahora Elvis Presley. Mireu lo que hem trobat. Manela, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Hemos estado en la casa del alumno, que digo yo que en tanta biblioteca que vamos a hacer allí, aunque fuese una casita del árbol, pero del alumno de Gandía. Tipo casita de perro. Tipo casita, pero de Gandía. Como una casita de muñecas con el billar. Es que estaba tirando y... ¿Qué feu? ¿Qué hacéis? ¿Me entendéis a mí cuando hablo valenciano? La tele pequeñita. No, porque muy a gusto Aquí hay con la tele. 30.000 alumnos. Claro, y allí somos 300, 3.000. 3.000. Pues no van toda la clase, ya te lo digo yo. Nos vamos nosotros a buscar cosas, Venga, ¿vale? a trabajar. Ese toro Així acaba, conclou el nostre reportatge i la nostra jornada al campus de Vera a la Universitat Politècnica de València. Nosaltres ja ens n'anem cap a Gandia. Adeu! I